Bueno, así s'intentà, no se va fer el grup cooperatiu valencià. Després, bueno, el grup estava format per més cooperatives i cooperatives grans, però, claro, més de l'àrea metropolitana de València. Però l'Olleria, pues, no ho sé, però 4 o 5 n'hi haven dins del grup. Tenia diverses funcions, no? Però jo crec que dos de les principals era un poc aglutinar i ensenyar, i ajudar, i l'altra era ensenyar. Fer que les cooperatives que n'hi hagueren dins del grup formar-les. Era una feina també del grup, a més d'una cooperativa o dos cooperatives que n'hi havien en temes de formació. El grup cooperatiu tenia una divisió empresarial que el prestava assessorament tècnic per a dirigir l'empresa i fer que tinguera futur. No? Lo principal que ens van ensenyar, per mi, va ser això, el que tenien que tindre la suficient agilitat com per a evolucionar, canviar a les necessitats del mercat o avançar-te a les necessitats del mercat i oferir productes innovadors i poder ser autosuficient. Perquè si no fes això, els altres te se menjaven i no eres autosuficient, t'ofegaves. Però era un poc preparar a la gent que estava en les cooperatives, el Consell Rector, a saber fer un balanç, portar-lo endavant, l'estructura d'un balanç, com fer els controls, com previndre, vale? I bueno, un dels reptes va ser aconseguir que totes les cooperatives del grup preparaven un pla de previsió per a l'any següent, vale? Que això diu, bueno, pues si no saben el que tenim que vendre en un any, com vols que preparem l'any que ve? L'any que ve, ja veurem, no? Dius, no, ja veurem, no, tenim que previndre, tenim que veure on anem, calcular gastos i calcular de tot, vale? Això el grup va saber fer-ho. Vale? I va ensenyar a algunes cooperatives. Vale? Unes aprofitaren més que altres. Ens informàvem de la necessitat que hi havia de canviar, de desenvolupar, d'avançar. No podien quedar separats, perquè això d'una persona un vot no vol dir que tots avancen a la mateixa velocitat. I entonces, aquest vot que no avança, condiciona el vot que avança. El grup podia ajudar. De les diferents àrees de gestió de la cooperativa se feien reunions on anaven els caps de departament i podien... La Mediterrània ha d'aprengué molt el responsable dels grups de consum i de Caixa Popular, saps? I el mateix en temes d'informàtica i en temes de màrqueting i en temes de... El grup en això va alimentar molt la gestió, però el que no podia era crear, o sigui, no sé, fer milagres, és que... També el grup el que va fer, és el que estàvem comentant abans, se va muntar en l'Olleria, jo crec que va ser els anys 84, 85, una fira, no?, on cooperatives de tota la comunitat valenciana es posaren el seu producte, el que feien, vale? I ahir, bueno, pues, l'exposició, jo recordo que va ser en el Col·legi Isabel la Catòlica, vale? Quan, bueno, després de tancar les escoles, se feu allí una setmana d'exposició on vingueren un munt de cooperatives a exposar el seu treball, cada un pues, el que feia, el que portava, i donar-ho a conèixer. Vale? Van veure un munt de cooperatives que vingueren de tota la comunitat. Però el grup al final no anà avant perquè aquesta filosofia que n'hi havia allà, així o no la van saber transmetre o no va quallar. No va quallar perquè jo de la meva cooperativa, que ara ho estava guanyant diners, i estava guanyant molts diners, com anava a donar un 10, un 15%, posar-lo en dins del grup perquè el grup el gestionara, i si n'hi havia una altra cooperativa que anara malament, tirar-li una mà i ajudar-la. Si n'hi havia viabilitat, si no n'hi havia viabilitat, doncs bueno, la cooperativa se tenia que tancar i s'acabar. Però al mateix temps, continuàvem tenint en Coínser. Coínser era la cooperativa que consideren que quan ja va morir Franco i el cooperativisme ja desaparegui a l'obra sindical de cooperació, entonces ja poguérem legalitzar el que nosaltres li diem cooperativa industrial de servicis, però que no era realment una cooperativa, era un nom intern que li havien donat. Ho legalitzaven com a cooperativa i és la que cobrava el 3% de cada vivenda. I allí, bueno, ingressàvem molts diners, però com havia un pacte de cavallers de dedicar a ajudar a la fica en marxa. Per exemple, doncs, nosaltres dedicarem diners des de Coínse, dedicarem diners al principi a ajudar a consum. I entonces, bueno, doncs, nosaltres ficarem marxa a consum, però, per exemple,
volguem ficar en marxa una escola de formació professional, que era l'experiència que havíem tingut de cooperatives de formació professional agrícola no m'ho satisfeia perquè nosaltres en Acant no estàvem ficats en el món agrícola, no? I nosaltres volguem crear una cooperativa d'ensenyament, però de formació professional politècnica, no? Que no fos agrícola, no? I d'allí vingué la creació de la Florida. I bueno, ajudarem a crear la Florida i vam estar 3 o 4 anys afrontant el dèficit, no?, de l'escola. I mos quedava allò de teníem que crear una cooperativa de crèdit. I bueno, pues, acabarem creant Caixa Popular. Obrirem Caixa Popular, estava en Alaquàs, ¿vale? I la segona oficina de Caixa Popular se va obrir en l'Olleria per el moviment cooperativista que n'hi havia. Jo recordo que en aquell temps n'hi havia més de 1.000 famílies treballant en el món cooperatiu directament. Per tant, n'hi havia una base que Caixa Popular, pues, va creure convenient, pues, bueno, pues, aprofitar l'ocasió i muntar l'oficina, obrir l'oficina. En aquell moment, pues, la facilitat per a traure crèdits, ¿vale?, estava mal, ho diria, molt mal. Des d'aquest punt de vista, pues, la Caixa era també un apoyo important financer, no? I bueno, era una qüestió d'obrir una oficina, replegar els diners dels mateixos treballadors, dels mateixos cooperativistes, per a donar-los en un primer moment, pues, a empreses cooperatives. Després, pues, anirem obrint, no? I, pues, el tema de comerços, d'autònomos, de, jo que sé, de professionals i d'empreses en general. Pense que va ser molt positiu el tema eixe, no? La gent de mica en mica va anar donant-se compte que el trataven d'una manera diferent. La Caixa va arribar prompte a ser el segon banc en més depòsits que n'hi havia en l'Olleria, no?